from a poison cup. Slip away and never wake up before I'd ever hurt you. Before I'd ever hurt you. Què tal, amics i amigues? Sigueu molt benvinguts a una nova edició de l'Hora de l'Alcalde. Avui canviem d'escenari i ens n'anem cap al despatx de l'alcalde de Castelló d'Empúries a l'Ajuntament, ja que avui és l'última vegada que tindrem com a nosaltres com a entrevistat com a alcalde en Salvi Güell, alcalde de Castelló d'Empúries. Alcalde, gràcies per acceptar la invitació de que puguem venir aquí en el teu despatx. Bé, molt bé, doncs benvinguts, com sempre. És una ocasió especial. En aquesta entrevista no serà una entrevista com fins ara hem fet, de repàs, d'actualitat de diversos temes d'àmbit municipal, sinó que ens agradaria fer una entrevista més en clau personal, més en clau com a Salvi, no com a alcalde, sense deixar de banda, diguéssim, el seu càrrec que encara ostenta i que, de fet, no s'està ni en funcions. Vull dir, encara queden uns mesos de treball per endavant, per molt que ara, per motius electorals, sigui l'últim mes que podem fer aquest tipus d'entrevistes, perquè es convoquen eleccions d'aquí poc, no? Crec que és el 3 d'abril, hi ha la convocatòria d'eleccions i, per tant, a partir d'aquest moment queden restringides segons quines activitats, de caire comunicatiu, publicitari i fins i tot. I, per tant, aquest programa que hem vingut fent un cop al mes, a partir del 3 d'abril, sembla ser que no es pot fer. Bé, alcalde, avui repassarem tot un llegat de 20 anys a la política municipal, 20 anys en aquesta casa, a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, on ha passat per tots els càrrecs que s'ha pogut, polítics, que han pogut haver-hi, tant de govern com a l'oposició. Ben bé no, perquè quan he estat a l'oposició sempre he sigut el cap de l'oposició, però quan he estat a govern sempre he sigut alcalde, o sigui, no he sigut mai regidor de govern. I, per tant, em faltaria això, diguéssim. No s'ho planteja de cara al futur? No està dintre les meves possibilitats ara mateix, ni ganes, però sí que és cert que és curiós que això hagi sigut així. Doncs bé, en tot cas, ho anirem repassant. Fem una mica un viatge enrere, ens n'anem cap a l'any 2003, quan vostè debuta, fa el salt a la política, a l'oposició, encapçalant per primera vegada una llista electoral. Correcte. Esquerra Republicana m'elegeix a mi per encapçalar la nostra llista i fem un molt bons resultats. Passem d'1 a 3 regidors. I, per tant, no hi ha possibilitats de governar, no hi ha cap possibilitat de cap pacte amb ningú i, per tant, passem a ser els caps de l'oposició a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries. Va ser una legislatura que vam començar a aprendre el que era política municipal des de fora, des de l'oposició, perquè ni jo ni els meus companys havíem estat mai en cap càrrec, diguéssim, de regidor ni d'alcalde. L'any 2006 hi va haver una deserció, diguéssim, dintre les nostres files. Una regidora va abandonar el nostre grup per passar a l'equip de govern. Per tant, vau quedar... Allò que se'n diu trànsfuga, ara, i vam quedar dos. L'últim any, 2006-2007, vam quedar 2 persones, en Ramon Piris i jo mateix. I, per tant, vam acabar d'arribar a l'any 2007 siguent 2 regidors d'Esquerra. Perquè ens situem una mica, any 2003, parlem del 2003 al 2007, l'any 2003 acabava d'incorporar-se l'euro, no? Era aquest canvi que a mi potser em queda una mica més en l'oblit, però vostè no, a vostè li queda més recent. Un canvi de... Com el van viure, aquest salt aquí en la política municipal? Bé, jo el vaig viure més a la meva feina, que era la banca, que pas a la política municipal, de fet, perquè quan estàs a l'oposició i no has sigut mai de govern, diguéssim, vas una mica perdut. Tardes a entrar en dinàmiques i tardes a conèixer-ho tot. Per tant, nosaltres sí que veníem a preguntar als tècnics, a mirar expedients, un cop al mes solíem venir, no només quan hi havia ple, sinó que veníem més sovint a mirar decrets d'alcaldia, per anar introduint, diguéssim, amb la política municipal. Quants habitants éreu aleshores a Castelló? Perquè ha anat creixent el nombre d'habitants? Sí. Per tant, no n'hi éreu tants. De regidors? En aquella època crec que érem 13 regidors i ara som 17. No arribàvem a 10.000, en tot cas. Per tant, era diferent. I sí que aquest canvi el vaig viure a la feina, que això, el canvi a l'euro, va ser... Hi va haver molta preparació, un període transitori,
al final tot es va encarir més. El resultat seria aquest. El que abans valia 100 pessetes va passar a valer 1 euro. I per tant, les coses petites van augmentar doncs, un 50% el preu, i això és així. I tot es va encarir molt. És el gran resum que podem fer del traspàs de la pesseta a l'euro. I vostè, quan decideix fer aquest salt a la política, com ho va viure la seva família? És a dir, quan vostè va a casa i li diu a la seva família vull ser alcalde de Castelló d'Empúries, com es va viure això? En tot cas, jo no vaig pas dir-los vull ser alcalde de Castelló d'Empúries. Jo ja sabien que estava dintre una formació política, que l'anterior legislatura, l'any 1999, jo havia anat de número 3 a la llista, només en vam treure un, i per tant ja sabien que hi havia possibilitats que podia continuar a número 3 o anar més en l'aire a la llista. Es va donar el cas que vaig ser el cap de llista, però en tot cas la possibilitat de ser alcalde es veia molt llunyana, i per tant jo no vaig anar allà i dir a la meva família opto a ser l'alcalde. Sí que optava a ser l'alcalde, però les possibilitats eren molt minces i així ho vam entendre tots. Però si més no, el salt a la política sí que el va fer i això sí que ho va haver de denunciar a casa, ja al 99 parlem de dir a la família faré el salt a la política municipal. Sí, però va ser molt ben vist i molt ben acceptat. No estava tan mal vist, no, l'ofici de política aleshores? Bueno, el 99 presentar-se per Esquerra Republicana era una mica raro, Era un partit molt residual, que era un partit bàsicament perdedor, que no guanyava gaires eleccions, gaire enlloc, no hi havia gaire representació, i per tant era apostar per un partit que tenia molt poca trajectòria, diguéssim, municipal, i molt poques possibilitats de governar. Aquesta és la veritat, però quan un té les idees que té, crec que s'ha de presentar pel partit que més representa aquelles idees, i en aquest cas era i és Esquerra Republicana, i per tant tant l'any 99 com el 2003 es va viure amb tota normalitat. Ja que estem en aquesta primera etapa, en aquest primer bloc, en aquest primer salt a la política, anem a fer com una espècie de contrast entre abans i ara. Com ho ha vist vostè, que porta des d'aleshores a la política, l'evolució del tràmit administratiu? És a dir, ara molta gent es queixa que és molt feixuc, molt difícil poder fer coses en comparació amb abans. És cert. Sí que és cert que s'havia de fer algun tipus de reforma perquè es havien fet moltes bestieses, entre cometes, dins l'àmbit polític. Vostè ho ha vist, alguna? Jo n'he vist, sí, jo n'he vist. Legals, legals, però bestieses, al fi al cap. Llavors aquí es va posar una regulació molt estricta que ha anat sent més estricta cada vegada més. I ara hem de dir que jo crec que ens hem passat de rosca. I tot allò que es volia controlar, que estava molt bé que es controlés, ara els tràmits són molt feixucs i s'eternitzen i s'allarguen i si no falten documents en falten dos i el tràmit se'ns mengen la possibilitat de poder fer més coses de les que fem. Creu que precisament el fet que abans no hi haguessin tantes limitacions a l'hora de fer projectes, això pot provocar que els que entren avui en dia a la política s'encansin abans? No ho sé, jo he parlat, aquesta legislatura ha sigut molt difícil, però són molts els alcaldes que pleguem. I potser també és perquè portem molts anys, pot ser perquè hi ha hagut la pandèmia i això ho ha dificultat molt tot. Vam començar amb el Glòria, després la pandèmia, després la guerra, ara la sequera. Ha sigut una legislatura molt difícil. I també això dels tràmits tothom ho diu, tothom ho diu que n'està molt cansat. I per tant jo crec que és la suma de moltes coses que fa que molts que són veteranos, diguéssim, ho deixem estar, també perquè ja tenim una edat, i la gent que entra nova, doncs home, hi ha gent que ja té experiència, que ja ho coneix i que ja ho sap, per tant no li pot venir de nou. Jo sí que sé que la gent que ve de fora segur que li ve de nou, perquè una empresa privada no té res a veure amb una administració. I qui es pensi i vagi dient a la campanya electoral que farà moltes coses i que ho farà i que prometrà al tanto amb aquestes promeses, perquè llavors arribarà aquí i veurà que no tot és tan fàcil, no tot és tan senzill, que no podrà fer el que voldria i, per tant, una mica de mesura caldria. Primer guinyo pels contrincants polítics, Bé, és que és així. És que és així. El que ho ha viscut ja ho sap, però el que no ho ha viscut jo crec que ho ha de viure per tastar-ho de primera mà. Arribem a l'any 2007, parlàvem del 1999 al 2003 com a intent de regidor que no va acabar sortint escollit.
del 2003 al 2007, que ja encapçala aquesta llista, en van sortir 3 amb una trànsfuga a meitat de mandat, no? Segons paraules El tercer any. de l'alcalde. El dia abans, crec que era el 23 de juny del 2006. Carai, té ben marcat, Més això. o menys, crec que era. Encara té contacte amb aquesta regidora? Bueno, és una regidora de l'Ajuntament. Actual? Sí, sí. Del seu govern? No. Mai més? No, està a l'oposició, sí, està en un altre grup, sí. Bueno, suposo que tothom ho deu saber, excepte jo. Sí, home, sí. Ja me n'informaré més endavant. Arribem a l'any 2007. Arribem a l'any 2007 i ara sí, vostè agafa la vara d'alcalde de Castelló d'Empúries, però amb un pacte a 4 bandes. Sí. Un pacte a 4 bandes que va durar fins l'any 2011. Sí, aquí s'estava tramitant un planejament per part de l'equip de govern del 2003 al 2007 i hi havia molta oposició veïnal a aquest planejament de la manera que es feia, un POM, es havia d'aprovar un POM. Sí. Llavors, hi va haver unes eleccions, hi va haver resultats i es vam ajuntar la gent que estàvem en contra d'aquest planejament, d'aquest POM. Vale? I això vol dir doncs, que érem 3 partits i una regidora d'un altre partit, que va plegar d'aquest partit, diguéssim, tècnicament Una altra trànsfuga, sí. i va passar a l'equip de govern, exacte. I vam fer 9 o 8 érem, sí. Com ho valora aquell primer mandat? Va ser molt difícil perquè érem partits molt diferents. L'objectiu era comú, modificar el planejament. D'aquí jo crec que ens en vam en sortir força, perquè tot i que no el vam poder aprovar nosaltres, sí que vam modificar una sèrie de coses que van quedar modificades, i per tant jo crec que això va ser bo pel municipi. I va costar tirar endavant 4 anys amb aquesta diversitat. Però al final el resultat, que era pel que ens vam ajuntar, jo crec que va ser positiu. De fet, va ser la primera experiència al capdavant d'un ajuntament. Entenc que aquí sí que la família hi va tenir alguna cosa a dir, no? Bé, la família va dir... Endavant. Clar, Va haver de deixar la seva feina per assumir l'alcaldia? Sí, jo crec que l'alcaldia de Castelló d'Empúries requereix dedicació exclusiva des de fa molts anys. I jo crec que és bo que l'alcalde només es dediqui a fer d'alcalde de Castelló. I per tant vaig demanar excedència a la meva feina, 4 anys, i se'm va atorgar i per tant vaig poder fer la meva feina d'alcalde amb tota normalitat i tranquil·litat. Però arriba l'any 2011 i vostè passa de ser alcalde a tornar a l'oposició, del 2011 al 2015. Va ser una gran patacada per vostè? Bé, vam passar de 3 a 2 regidors. Per tant, això diguéssim que va ser una patacada, no una gran patacada, perquè no vam perdre molt de regidors, no vam perdre molt de suport, però sí que en vam perdre. I per tant, sempre que vas a menys, doncs, home, has de mirar què ha passat, intentar canviar perquè això no torni a passar. Quina anàlisi va fer vostè aquests anys? Bé, com que va ser una legislatura molt difícil, 2007-2011, amb molt de soroll mediàtic, per dins i per fora, això jo crec que al final ens va penalitzar. Jo crec que la feina que van fer els regidors d'Esquerra va ser bona, però la gent no va veure bé aquell govern, o molta gent no va veure bé aquell govern, i això ens ho va fer pagar a nosaltres, bàsicament. A nosaltres i altres partits que havien estat al govern també. Però jo crec que nosaltres, al tenir l'alcaldia, ens va acusar, en tot cas, de no haver-ho fet lo suficientment bé durant tot aquell període. Per això vam perdre aquest regidor. I per tant vam passar de 3 a 2. Evidentment que amb 2 regidors teníem clar que havíem de passar a l'oposició, no hi havia pas cap esperança de pacte amb ningú, i així ho vam entendre des del primer moment, i el que vam fer aquells 4 anys va ser treballar molt i molt fort des de l'oposició. Quin va ser el seu paper com a oposició? Fent una oposició? oposició constructiva. Continuàvem venint a l'Ajuntament cada mes a parlar amb els tècnics, parlar amb un, parlar amb l'altre, com ho tenim això, com ho feu, no hauríem pas de fer-ho així. Bueno, doncs no ho podem fer així, però a nosaltres, si tornem a entrar a governar, ho canviarem, perquè, bueno, doncs aquesta feina de formigueta que s'ha de fer quan estàs a l'oposició durant 4 anys. Es va plantejar plegar? No, perquè jo crec que hauria sigut deixar un marron a les persones que venien darrere meu. Sí que és cert que jo vaig plantejar, un cop vam haver passat aquests 4 anys a l'oposició, treballant molt fort, de deixar pas a persones que poguessin ser candidats per l'any 2015 pel nostre partit a l'alcaldia. Hi va haver un temps de reflexió perquè la gent que volgués fes el pas,
Bé, no hi va haver ningú que volgués fer el pas d'encapçalar la llista i em van tornar a elegir a mi per l'any 2015 per encapçalar la candidatura d'Esquerra Republicana a les eleccions municipals. Un any 2015 que van guanyar les eleccions. L'any 2015 Però no van governar. Vam fer el gran pas, diguéssim, com a partit, de passar de 2 regidors a 6. Aquí jo crec que la gent va valorar. Se'n van recordar, jo crec, que de la feina ben feta de l'any 2007-2011 i van valorar les propostes que van fer de cares a que hi hagués un canvi aquí a l'Ajuntament. Vam entendre que nosaltres érem l'opció millor i més seriosa per encapçalar aquest canvi aquí a l'Ajuntament. I per tant, vam treure 6 regidors i el segon en va treure 4, que era Convergència, i llavors anar baixant. I el que passa que, bueno, tu pots guanyar les eleccions i no governar. Nosaltres vam governar el 2007 sense haver guanyat les eleccions, i el 2015 es va fer un pacte, també li he de dir, molt raro, que ens va fer fora, va ser un pacte a 4 bandes, que ens va fer fora nosaltres de la llista més votada. Tots teníem clar que aquell pacte no podia durar. Nosaltres li donàvem una vigència de 2 anys. Nosaltres creiem que en cap de 2 anys aquell pacte es desfaria per desgast. Però no va ser així, va durar 10 mesos. Encara més. Al cap de 10 mesos vam entrar nosaltres, que era l'única opció real que hi havia aquí a l'Ajuntament de cancel·lar el govern pactant amb algú altre. Què és el que va passar al cap de 10 mesos? No es van entendre. Jo crec que al cap de 10 mesos... Però en quin moment li arriba a vostè veus de dir això es trenca, Salvi, això es trenca? Van entrar els governs entren al juny-juliol, i a l'hora de votar els pressupostos, novembre, ja no estaven d'acord. El que passa que llavors les relacions, pel que sé jo, es van anar deteriorant de mica en mica i van arribar al mes de març-abril, doncs que això, l'abril va ser el ple d'investidura meva, doncs que això ja estava, el PP ja l'havien fet fora del govern, ja estaven en minoria, bé. Vostè recorda aquella trucada on li van dir que això no tiraria més endavant? Bueno, va anar així? Nosaltres teníem contactes aquí dintre l'Ajuntament i sabíem el que passava i estàvem informats i sabíem que era qüestió al cap de, no sé, com faltaven 2 o 3 mesos perquè passés això, nosaltres ja ho sabíem, que era qüestió de setmanes. I per tant, sí, arriba un moment que et truquen i et diuen, home, ens podem veure? Doncs, bueno, veiem-se. Nosaltres plantegem les nostres condicions, hem de tenir l'alcaldia, i si algú vol pactar amb nosaltres, si voleu ser vosaltres, doncs les condicions són aquestes. Són bones per tothom, per continuar, perquè Castelló mereix un govern fort i sòlid, almenys hem perdut un any però no en perdem 3 més, governarem, som gent que ens podem entendre, governarem amb tota tranquil·litat si ens hi posem bé tots, i així va ser. I ara, esclar, la condició era que tinguéssim l'alcaldia nosaltres, perquè havíem guanyat les eleccions. I així va ser, van passar 3 anys, jo crec que ens vam entendre bé i vam governar bé, durant 2016-2019. Però vostè recorda aquell moment perfectament? Sí, home, i tant, que recordo. Ja es veia alcalde? Sí, unes setmanes abans em veia alcalde, i els hi vaig començar a dir als nostres regidors, que pràcticament tots eren nous, només érem jo i l'Anna els 2 veteranos, llavors del 3 al 6 tots eren nous, dic, comenceu-vos a preparar que d'aquí poc sereu regidors de l'equip de govern. Per tant, les vostres feines, comenceu a mirar agendes i aquestes coses, perquè això està bé de setmanes, i va ser així. I així va ser. Així va ser. Doncs, alcalde, de seguida continuem fent aquest repàs d'aquesta trajectòria com a alcalde, com a oposició, que portem repassant aquestes primeres etapes. Però abans anem un segon a publicitat, però tornem de seguida amb moltes més històries i vivències de l'alcalde Salvi Güell. Fins ara. Slip away, never wake up before I'd ever hurt you. A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat.
Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. T'ho diem clar i català. Ningú et dona més per menys. Perquè tenir la megafibra al millor preu i connectar cada racó de casa teva amb Wi-Fi 6 és molt fàcil a Madamo. Fibra 1000 megas i mòbil 50 gigas per només 22 euros al mes durant 9 mesos. No paguis de més per la teva fibra i comença a estalviar la teva factura. Truca gratis al 1600. Adamo, la megafibra. Hard drink from a poison cup. Slip away and never wake up before I'd ever hurt you. Before I'd ever hurt you. Bé, doncs tornem a estar aquí a l'Hora de l'Alcalde, en aquest Hora de l'Alcalde especial a l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, al despatx de l'alcalde Salvi Güell. Gràcies de nou per acceptar que puguem venir aquí a fer aquest últim programa, darrer programa d'aquesta trajectòria de 20 anys que estem repassant. Ens trobàvem justament a l'any 2015-16, en aquest impàs en què l'any 2015 guanyen les eleccions però no aconsegueixen governar en aquests primers 10 mesos perquè hi ha un pacte de quants partits, m'ha dit? 4. 4 partits, un quadripartit. Parlem de que hi ha molts quadripartits aquí a l'Ajuntament de Castelló. No sé si hi ha alguna comparativa amb la capital de l'Alt Empordà en què també hi ha algun altre quadripartit. Aquí a Castelló la gent no ho va, en aquest cas, no li va agradar. Pot ser extrapolable també Figueres, això? No, cada municipi té les seves característiques i la seva idiosincràsia. Justament les eleccions municipals és el que tenen, vull dir, les sigles compten molt menys que en unes eleccions al Parlament de Catalunya o a l'Estat espanyol o fins i tot a les europees. I per tant, sí que és cert que com més gros és el municipi, les sigles importen, diguéssim, però sempre importen menys que en unes eleccions del Parlament o Congrés. Per tant, jo no extrapolaria cap experiència viscuda aquí a Castelló amb altres municipis, com jo, ni amb Figueres, ni amb Roses, ni amb Llançà, ni amb Vilafant, tots són diferents. Tots són diferents. Arriba l'any 2016, vostè torna a l'alcaldia, torna a recuperar la vara de l'alcalde. Ho va viure amb emoció? Sí, però potser menys, que quan ets alcalde amb el ple d'investidura. Potser una mica menys perquè és diferent. Els plens d'investidura són tots el mateix dia, a la mateixa hora, ve molta gent, acaben de passar les eleccions, hi ha aquell caliu. Clar, al cap de 10 mesos és diferent i per tant, vulguis o no, ja hi ha hagut un desgast de discussions, de baralles i tot això fa que sigui diferent. Quan hi ha un ple de presa de possessió de l'alcalde, ara que serà el 17 de juny, doncs home, tothom surt d'unes eleccions, ha sigut elegit, està content, el pacte s'hauran anat com han anat, hi haurà algú més content que algú altre, però encara es nota aquell ambient d'eleccions. Quan han passat 10 mesos ja no es nota. Però també l'entorn mediàtic té el focus cap a vostè, perquè és l'únic alcalde que s'investeix. Per tant, per altra banda, tots els ulls estan posats en vostè i si hagués sigut una investidura just quan tocava, està més polaritzat, no?, aquesta atenció mediàtica. Per aquest cantó sí, és veritat, però és més extern això, que pas la manera de viure-ho internament. Arriba vostè al poder l'any 2016, què és el primer que fa? Arribar al poder és una mica... És així, no? De fet, la vara simbolitza el poder. Sí, és així, sí. O el poder arriba a vostè, digue-li com vulgui. Jo no ho havia dit mai així, però bé, podem dir-ho així. Arriba al trono, podem dir-ho així. Vostè que és republicà, és el mot adequat. Què és el primer que fa? Bé, en tot cas, reorganitzar, diguéssim, l'equip de govern és nou, és un equip de govern nou, distribució de tasques... Més que internament, jo em refereixo ja com a acció de govern pel poble. És a dir, quines són aquella primera acció
que vostè diu, el primer que faci quan... No ho recordo, no ho recordo això, però sí que és cert que va ser una legislatura amb bonança econòmica, on va ser molt fàcil fer projectes i que No hi havia tant de límit administratiu? Bueno, i veníem, no hi havia pandèmies, no hi havia glòries, no hi havia sequeres, vull dir... Però hi havia una altra cosa, el procés. Hi havia el procés, estàvem en punts àlgids. En plena ebullició política, tot això ho feia més atractiu, i més... Jo em va agradar ser molt l'alcalde de l'1 d'octubre, per això, home, a mi això em va agradar molt, tot i que tinc un judici pendent, però bé, ja ho trobarem, això. Encara el té pendent? Sí, encara el tinc pendent. Penso que som 9 o 10 alcaldes a Catalunya, encara tenim aquest judici pendent. Jo vaig anar a declarar com a testimoni, però ara falta saber si arxiven o obren judici oral. Esclar, estem parlant de l'any 2017, estem al 2023, deixaré de ser alcalde i encara tindré el judici pendent, aquest pas. Potser poden passar 10 anys, més encara, el ritme que anem, potser poden... Però em va agradar molt tot el tema de poder ser l'alcalde de l'1 d'octubre, això sí. I li ha agradat com ha acabat? El pre i el post. El post també li ha agradat com ha acabat? Bé, al final hem de ser realistes, no es va assolir l'objectiu, i per tant, ara, quan hi ha un tema d'aquests, el que necessita l'espai independentista és recomposició i calma per fer-ho bé, per tornar-ho a fer bé, per tornar-ho a fer i fer-ho millor. Per tant, tot això necessita temps. I ara jo crec que estem en aquesta fase, perquè almenys jo ho veig així. Veu que pot tornar a reconduir-se aquesta situació? Sí, i tant, sí, home, sí. Encara li veu corda? Jo li veig corda, el que passa que s'han de pair les coses, s'ha de buscar una bona estratègia, que tothom estigui d'acord i tornar-hi. Per tant, sí, home, li veig futur en aquest tema. Ja sabem què es va fer bé i què no es va fer bé, doncs es tracta de millorar-ho. Tornem a la política municipal. 2016-2019, vostè és alcalde de Castell d'Empúries, un càrrec que ha revalidat fins a dia d'avui. El 2019 hi van tornar a haver-hi eleccions i en aquest cas també les va assolir amb rècord de vots. Sí, jo crec que el gran salt d'Esquerra va ser el 2015, però la consolidació d'aquest gran salt, diguéssim, i la reafirmació de que la gent volia que governés Esquerra va ser el 2019, perquè vam batre el rècord de vots en qualsevol eleccions municipals aquí a Castelló d'Empúries, vam fer 1.108 vots i vam guanyar a totes les meses, les 8 meses del municipi, vam guanyar Esquerra Republicana. I va haver una gran diferència entre el primer i el segon. El primer 7 regidors, el segon 2 regidors, fins a arribar a 7 partits polítics. Per tant, això va ser la consolidació i vam passar de 6 a 7 regidors. I hem estat governant aquesta legislatura dels entrebancs, diguem-ho així, externs, doncs amb la CUP, que va tenir 2 regidors, vam fer un pacte de 7 i 2, 9, una majoria, sobre 17, que hem estat governant, doncs governarem fins ara, fins al No està previst que es trenqui, no, ara el que queda? Això no se sap mai, però jo espero que no. Com van les relacions avui dia amb el seu soci de govern? Bueno, ja... No, ho diré el mateix que vaig dir quan vam governar amb Convergència. Nosaltres podem discutir els temes, però un cop s'arriba a un acord, aquest acord és de tots. I per tant, tots l'hem de defensar. I per tant, les discussions internes que hi pugui haver jo no les faré pas públiques. Han de ser internes, per això som un equip de govern, no? I per tant, els acords que s'arriben s'han de tirar endavant i ja està. I per tant, doncs, sí, home, hi ha temes que ja hem estat d'acord al primer minut i hi ha temes que no ens hem posat d'acord. Bé, és normal. Com quin? No ho explicaré pas aquí. Home, hi haurà algun tema que potser no ha tirat endavant, que vostè havia promès en campanya electoral i no ha tirat endavant? Que hagi promès en campanya electoral, crec que no hi ha hagut problemes. Tot ha tirat endavant? Sí. No el tenim complert al 100% el programa electoral, però l'última vegada que vam mirar estàvem al 80 i pico, vull dir que % de compliment. Com fa l'última vegada? Doncs deu fer, com que ens ho recorda el regidor Jordi Garcia a cada ple, ens treu el nostre programa electoral i ens diu això vostès no ho han complert. Dic, home, que ara queden mesos i potser no ho arribarem a complir, és cert. És impossible complir el 100%, però com més ens hi costem millor. Veig que la pressió del regidor ha fet efecte. No, l'última vegada estàvem al 80 i pico %. Deu fer 2 mesos o 4, no sé si 2 o 4. Per tant,
del 2016 al 2023, no? Parlem d'aquests dos mandats conjunts com a alcalde. Satisfet de la feina? Sí, satisfet, orgullós i conscient de que segurament algunes coses les faríem diferent ara. Això, un cop veus els resultats, dir, ostres, poder no hem estat prou atents d'aquí o allà, ho havíem d'haver fet diferent. I el resultat, doncs, en comptes de ser bo, que ha sigut excel·lent, no? En què està pensant? En res concret, però hi ha moltes No pot posar cap exemple? No, no ho faré pas. Ni que sigui l'última entrevista? No ho faré pas, això. Però això passa, a vegades passa. L'Ajuntament és un antic convent, no? Sí. Llavors podríem dir, pa lo que me queda en el convento? No. Tampoc? No, aquí s'hi ha d'estar a les verdes i les madures fins al 16 de juny. I aquest és el meu compromís. Però sí que és cert que estic content i orgullós de moltes coses que han fet de la manera que ho han fet i alguna que segur que les havien d'haver fet diferent. Com això és normal. Sí que em podrà dir de què està orgullós del que s'hagi fet, això sí que m'ho podrà dir. Bé, home, jo crec... I parlem, fins i tot afegint-hi el seu període com a alcalde del 2007 al 2011, és a dir, de la seva etapa com a alcalde... D'aquella, jo crec que el planejament va ser el més important. Un planejament que ara s'està executant. Un planejament que quan es va aprovar a finals de 2013, principis del 14, l'únic grup polític que no hi va votar a favor va ser Esquerra Republicana. O sigui, va votar tot el ple a favor, excepte nosaltres, perquè el consideràvem que hi havia coses alguna cosa millorable que a nosaltres no ens van semblar del tot correctes i que per això no li vam donar suport. Fixi's vostè, un POUM que nosaltres fem un equip de govern per anar contra l'anterior proposta de POUM, la modifiquem, logrem canviar moltes coses, no totes, i per tant, a la següent legislatura que estem a l'oposició ens toca votar el POUM i som l'únic grup de tot el ple que no hi vota a favor. I ara som els encarregats de gestionar aquest POM i que es vagi desenvolupant, tot i que no hi van votar a favor, però això és la política municipal. Exacte. I per tant, doncs, jo crec que el planejament va ser el gran punt, diguéssim, d'aquest període de 2007 a 2011. I de 2016 cap aquí, home, jo crec que hem donat molt de suport a totes les entitats del municipi, facilitant-los la feina, espais, subvencions. Jo crec que ens ha costat molt dir que no amb alguna proposta que han tingut, tot i que alguna vegada s'ha de dir que no, però jo crec que hem facilitat molt la feina a entitats culturals, esportives, comercials, de tot tipus, i jo crec que això és un punt a favor que hem lograt des del 2016 cap aquí. Vam rehabilitar tot el passeig d'Empúria Brava. Des que el passeig d'Empúria Brava s'ha rehabilitat, torna a ser un focus d'atracció per gent de tot el país, sobretot de proximitat, al cap de setmana i de tot el país i del sud de França durant l'estiu o en vacances, i això ha reactivat tota l'economia municipal, i això és cert. Si fa bon temps al passeig d'Empúria Brava hi ha gent. I després hem intentat anar contribuint a resoldre aquelles mancances urbanístiques que hi ha al municipi que no s'acaben mai i que sempre hi seran, però que has d'anar fent. Voreres, asfaltatge, clavegueram, dotar d'espais per a la gent municipals, i per tant hem de dir que la farinera ja està acabada. Hem de dir que a Santa Clara hem habilitat uns espais per a les entitats. Hem fet un auditori nou al centre de serveis. Ara estem ampliant el dispensari mèdic del centre cívic. Bé, ens toca fer això i ens tocarà, l'equip de govern que entri nou, li tocarà continuar amb aquesta tasca. I projectes grans que quedin al tinter que l'equip de govern... Bé, ara mateix s'ha de començar, passat la Fira del Vaixell d'Ocasió, es comença a construir un edifici a la plaça de les Palmeres, que ara hi tenim una carpa. Sí, perquè a vegades el que passa, alcalde, és això, que com que ara tot el procés administratiu és tan lent, potser ara en aquest proper mandat veurem com s'executen projectes amb un altre alcalde o alcaldessa, però que s'han cuinat, diguéssim, en aquest mandat, no? Sí, tenim la rehabilitació de la sala municipal, que s'haurà de fer també per fases.
encara estem pendents d'aprovar el projecte, però està pràcticament a punt. Aquests són dues grans obres doncs, que ens han quedat, que ens hagués agradat tenir-les més avançades, per exemple, i no les tenim. També hem optat a una subvenció del fons Next Generation, que anem a veure si ens la donen o no. Si ens la donessin, ens serviria per adequar al municipi aquest turisme més sostenible que tots demanem, però que els hi hem de posar en bandeja perquè sigui així, i per tant treballem en aquesta línia. Si tenim la subvenció es treballarà més ràpid, si no es té la subvenció es treballarà més lent. Bé, són temes que queden pendents i temes que hem anat fent i que no hem pogut acabar. Alcalde, per què... Perdó. Ara començarem la instal·lació de les càmeres de videovigilància, començaran a finals d'aquest mes. Aquestes haurien d'estar a finals de maig, però també és un tema important que s'ha anat retrasant. El canvi d'il·luminació de tots els punts de llum, 5.600 punts de llum de tot el municipi. Ahir vam fer mesa de contractació i vam obrir el primer sobre de les empreses que s'han presentat. Ara falta obrir el segon sobre, fer la valoració tècnica i adjudicar aquest canvi de lluminàries de tot el municipi, 5.600 punts. És un projecte molt important. Parla amb un llenguatge molt tècnic. Entenc que la persona que es presenti per l'alcalde ha de fer un màster de coneixement de l'administració, no? Perquè vostè parla de sobres, la gent del carrer, quan es parla de sobres, sempre se li va cap a un altre lloc. No, els sobres vol dir en tota la documentació que havien de presentar, sobres tancats, en documentació electrònica, perquè ja són sobres electrònics, no són sobres físics. No s'obren... No, documentació electrònica. Tot va electrònic. Tot va electrònic. Els jutjats n'haurien d'aprendre, doncs. Sí, perquè està tot en paper. Crec que l'administració que va més endarrerida. També crec que seria bo que optés a l'alcaldia de Castelló tingués un mínim de coneixements sobre aquests temes, perquè si no perds molt de temps intentant veure com van les coses. Per tant, l'experiència jo crec que aquí és un grau. És un grau. És important. Alcalde, per què creu que serà recordat vostè? No ho sé. Això hauries de preguntar, fer una enquesta en el poble i passat uns anys, bàsicament. Doncs fem-ho diferent. Per què li agradaria que fos recordat vostè? Bé, com una persona que va treballar fort i de valent quan li va tocar ser alcalde i que s'hi va dedicar i que ho va fer tot el bé que ho va saber i que home, i com una bona persona, tampoc m'agradaria que em recordessin com una persona diabòlica o d'aquests que tot el dia estan maquinant per darrere. Jo crec que amb això ja em sentiria satisfet. Què farà ara? Què faré ara? Bona pregunta, descansar. Descansar, que la posició d'aquesta cadira d'aquí crema una mica, els problemes s'acumulen diàriament i per tant a vegades es necessita un temps per pair-ho tot una mica i descansar i veure les coses amb més perspectiva i després ja ho veurem. Jo tinc una edat també, Tinc una edat... No sé si la vol dir. Sí, ara tinc 60 anys, vull dir que acabarem 61. Per tant, això vol dir que... Això vol dir que l'aniversari queda poc, és el que vol dir, no? També. Però això vol dir que quan algú té una edat ja no té la mateixa energia i mateixa força que quan vaig començar. Volia dir això. I per tant, no és el mateix quan vaig començar, que tenia 41 anys, que ara que en tinc 61, em faré 61. Però sap, alcalde, que això no és tot, perquè això no vol dir potser que estigui del tot cremat, sinó vol dir que potser necessita un repòs. Digui-li al senyor Quim Nadal, digui-li al senyor president del Brasil. Sí. Pot ser que aquest sigui el seu cas, també, que potser necessiti un repòs i que en un futur podem tornar a veure el senyor Salvi Güell encapçalant alguna llista electoral? El futur no es pot preveure mai, però hi ha un 99% de possibilitats que això no sigui així. I per tant, jo ja ho descartaria, però esclar, com que no, el futur no sap mai com serà, no se sap mai, ja deixem aquest 1%. Millor no mullar-se, no com el conseller Quim Nadal, que fa 15 dies abans de prendre possessió de conseller va dir que no tornaria a la política i al cap de 15 dies el veiem de conseller, un vídeo que va rolar molt per les xarxes socials. Ja et dic jo que hi ha el 99% de possibilitats de que no hi torni. També t'he de dir que jo ocupo un càrrec... El titular és no tanca les portes del tot, perquè deixa un 1%. Jo crec que el titular hauria de ser Salvi Güell retira de la política activa. Jo crec que hauria de ser això.
Però en tot cas... Activa. Activa, sí. I passiva? Passiva vol dir ser militant de base, opinar a les reunions, donar consells. D'aquí no marxarà. D'aquí no marxaré. Pensa que jo sóc el president comarcal d'Esquerra Republicana aquí a l'Alt Empordà, per tant, encara em queda un any per ser president I continuarà. d'aquest partit aquí a la comarca. Fins que no hi hagi el nou congrés, no hi haurà un nou president. Per tant, ja en política de partit a nivell d'aquí a l'Alt Empordà encara hi ha molta feina a fer. Em veig obligat a fer-li aquesta pregunta, ja que entrem en aquest tema. Parlem de l'Alt Empordà, però també podem parlar d'esferes més superiors, ara que el seu partit està a govern. Primera pregunta, algun cop li han proposat pujar Pujar, què a vol dir? administracions superiors? Bé, al Consell Comarcal, vostè està de conseller Jo vaig comarcal. estar a la Diputació 3 mesos vaig estar 3 mesos a la Diputació, he estat en 2 fases al Consell Comarcal, vaig ser el candidat d'Esquerra a ser president comarcal, tot i que el pacte que hi ha ho va impedir, i a nivell de... Jo vaig anar a la llista de Junts pel Sí, Ha plogut. per allà on estava en Santi Vila, saps? Cap allà endarrere, doncs a darrere de Santi Vila estava jo, primer suplent o segon suplent. I a partir d'aquí no hi ha hagut res més. Li han ofert mai algun càrrec a la Generalitat No. o a nivell estatal? Ni me l'han ofert ni l'he demanat. No. I si l'oferissin ara? No, jo crec que diria que no. Un 90%, no? 99%. Deixem un 10%. No, un 99% de possibilitats diria que no, sí. Bé, mai se sap, mai se sap. Sí. Alcalde, no puc evitar mirar el seu despatx. El seu despatx on veiem, no sé si ho puc acostar això. Sí. Veiem que té aquí com un signador. Sí. Aquí. Ara s'assigna poc, Bastant gastat, està. Ara tot és digital, Aviam si... Abans sí, abans l'any 2007, pensa que pilons i pilons de documents per signar. Ara tot va pel mòbil. Ara estic al sofà de casa i potser tinc 200 expedients per signar. I els assigna. Sí, esclar. I a vegades a les 10 de la nit allà signant, sí. Ho troba a faltar, el paper? O li agrada més en digital? No el trobo a faltar, no el trobo a faltar. Perquè ara estaria tot això ple de plecs, no? Segurament, sí. Si aquestes... Veig que també hi ha moltes pedres, no pedres qualsevol, sinó pedres d'un valor històric, com tot l'edifici on ens trobem ara, l'Ajuntament de Castelló d'Empúries. Si aquestes pedres, aquestes banderes, aquesta taula signadora parlessin, plorarien, riurien, estarien tristes, somriurien, sorpreses... Quina cara farien? No, jo crec que hi ha hagut moments de tot. Gaire tristes no haurien d'estar. Això és el despatx de l'alcalde i, per tant... Però aquí ha sigut com la cuina de segurament moltes discussions tenses, moltes estira i arronses... Sí. Fins i tot alguna plorera haurà caigut per aquest despatx. També, sí, li he de dir que sí. Sí. Però bé... Seva? Meva no. No, meva no. Però és la vida, no? La política també és com la vida i hi ha moments de tots. I al final has de fer una mitja i un resum i recordar lo bo i intentar oblidar lo dolent. En tot cas, oblidar-ho i intentar que no et torni a passar. Però... Sense dir noms i cognoms, em pot explicar alguna cosa que s'hagi viscut en aquest despatx? Alguna cosa. Sense dir noms i cognoms i sense identificar. Aquí quan algun regidor o l'alcalde és el seu aniversari ho celebrem, i bevem vi Alcalde, i mengem ja sap a què em refereixo, no se me'n vagi per les branques. Fins i tot cava a vegades, Aquí? Sí, home, esclar. Però fins a un punt, entenc. Esclar, no, una ampolla dugues màxim, no pas més. Fins ja ens ho paguem nosaltres, no passa per res, per dir-ho, és així, sí, home. Sí. Trobarà a faltar aquest despatx? Bé, no ho sé, ja t'ho diré el dia 17. El dia 17 de juny ja t'ho diré, no? El 18, o al cap d'unes setmanes. Jo espero que no, jo crec que no. Perquè al final, doncs, la vida són etapes i quan tot té un principi i un final, tot això és molt tòpic, però és així, i per tant, escolta, una altra cosa mariposa, com deia aquell, no? Un final en un 99%. Sí, home, no es pot dir 100%, però quasi, sí, home. Que sempre queda l'1%.
Llavors, ara estem a punt de fer aquesta convocatòria d'eleccions, a punt d'acabar el seu regnat, el seu mandat. I a Castelló d'Empúries, precisament, és ben conegut, és un dels municipis amb més polarització de llistes que es presenten per assolir aquesta cadira i signar en aquest assignador i compartir aquest despatx on estem nosaltres ara. Vostè, com a alcalde sortint, com ho veu, això? Estic una mica sorprès que hi hagi tanta falera, diguéssim, per entrar aquí a l'Ajuntament. No sé què es pensa la gent, però bueno, alguns se'n donarà una decepció. Ara ho valora més, no? Potser... Sí, no ho sé. Perquè és allò de quan algú és desitjat, no? Ara ho valores més No ho sé. o no? Sí, al final dius, ostres, què passa aquí, no? En aquest despatx que tothom vulgui ser-hi, no ho sé. Bé, i per altra banda ho celebro també, perquè vol dir que la política municipal interessa, i vull dir que tothom vol aportar el seu punt de vista i les seues propostes. Em sembla molt bé. 10 partits són molts, mai havíem sigut tants. Jo crec que la vegada que eren més van ser 8. I algun no entra, perquè has de treure un 5% i no tothom hi arriba. Per tant, jo no sé què passarà. En tot cas, sí que preveig que serà difícil formar govern, crec. Jo crec que aquí ja preveig un pacte a 3 bandes. Crec, no ho sé. Potser no, però jo preveig un pacte a 3 bandes. I, per tant, anem a veure què passa. Un pacte de dretes o un pacte d'esquerres? No ho sé. Anem a veure els resultats, s'han de fer números. A vegades pot venir de pocs vots, te fa perdre un, guanyar un, llavors és més fàcil pactar amb un, amb l'altre no. No ho sé. Esclar, nosaltres, Esquerra Republicana, tenim al nostre entorn tota una sèrie de partits que serà possible pactar-hi i d'altres no. I, per tant, doncs, aquí ens trobarem amb els que sigui factible pactar-hi si és que ells volen. Aquí s'ha de dir tot. És ben conegut el nom de la seva successora, és la regidora actual Anna Massot. Quins consells li donaria, ara que s'acosta tot aquest terrabastall? Bé, no, ella ja em coneix i ja em pateix i ja li dono de consells i l'apreto i a vegades sí, home, perquè tothom té el seu tarannà i la seva manera de fer i tothom és com és. Ella té experiència, porta 16 anys de regidora i ara hem passat aquesta legislatura que és la primera tinent d'alcalde i per tant alguna vegada m'ha hagut de substituir. Per tant, ella el coneixement ja els té, el coneixement de la casa els té, el poble també, perquè des de tota la seva vida com a política s'ha passejat per tot, tots els actes. Potser és la que més hi ha anat, potser ha sigut jo, però potser ha sigut ella, no ho sé, hauríem de mirar-ho. I a partir d'aquí, consells, en tot cas, en el dia a dia, que cada vegada que ens veiem li vaig dient com crec jo que s'haurien de fer les coses. Llavors ella ja decidirà. Però no parlava tant d'acció de govern, sinó de cares a la campanya electoral. No sé si m'ha dit que són 9 llistes més, a part de la d'Esquerra Republicana. Correcte, sí. Per tant, té 9 adversaris més. Entenc que ja tenen més o menys estudiada l'estratègia que han de seguir. Sí, però jo això ho he deixat una mica de banda, perquè jo entenc que són els que lideraran aquesta llista d'Esquerra Republicana, els que han de prendre la iniciativa, i els altres anem a darrere donant suport, donant idees i apoyant amb tot el que feia falta, no? Però jo crec que no seria bo que els que no encapçalem la candidatura fóssim els que portéssim la batuta. I per tant són ells els que l'han de portar, cancel·lat per l'Anna. Alcalde Salvi Güell, moltes de les persones que passen per ser alcalde o alcaldessa del seu municipi diuen, aquesta frase s'ha sentit moltes vegades, ha sigut l'honor més gran de la meva vida ser alcalde del meu municipi. Entenc que vostè ho comparteix. Home, sí, esclar que sí. I tancant aquesta etapa, sí que potser és una pregunta una mica difícil, però li demanaria, amb una frase, com ho definiria l'etapa de ser alcalde o alcaldessa? Una frase o 2. Una frase o 2. Una de... perquè la gent ho entengui. El més difícil d'un alcalde és saber dir que no. I això costa. I hi ha gent que no ho sap fer i s'ha d'aprendre a saber dir que no. Al final és una decepció pel que et demana una cosa i li has de dir que no, perquè és il·legal, perquè no és possible, perquè no està previst dintre el pla de govern, pel que sigui, o perquè no es pot. I això costa, però s'ha de saber fer.
Per altra banda, doncs, el fet de ser alcalde et permet estar en contacte amb la gent, amb els seus problemes, i vas veient com va evolucionant la gent, les entitats, les activitats que fan, i com veus que la gent se'n surt i va a més i ho fa més bé i tu has pogut col·laborar amb això, doncs estàs molt satisfet i orgullós. I això s'ha de dir que és així. Sí, sí. Abans d'acabar aquesta entrevista, vostè segueix d'alcalde amb tot el ple dret fins al dia de les eleccions en què passa a estar en funcions, si no tinc mal entès. Sí, des del dia de les eleccions fins al 16 de juny estarem en funcions, tot l'equip de govern. Però d'aquí aleshores encara és alcalde, encara té poder per dictaminar i remoure-ho tot, però sí que, si vol, doncs, en aquest últim tram de l'entrevista, la càmera és tota seva, si es vol adreçar als espectadors per fer un discurs de comiat o per fer un minut de glòria, ja que vostè no participarà en el debat electoral. Exacte, sí. Doncs té el minut d'or per adreçar-se... Perdré el debat electoral després de 20 anys. Sí, però té el minut d'or ara, si el vol fer. No, jo l'únic que voldria agrair als espectadors d'Empordà Televisió, que m'han anat seguint durant tots aquests anys, tant quan he sigut alcalde com a l'hora del regidor, que també participem com a regidors. Agrair a vosaltres que hàgiu fet ser persistents amb aquesta programació i donar veu als equips de govern i als regidors, tant si són de govern com de l'oposició, perquè és important que la gent es pugui explicar. I bàsicament que sàpiguen que jo continuaré visquent a Castelló d'Empúries i per tant em trobaran pel carrer i bé, si em volen saludar, em volen dir alguna cosa, cap problema. Ara sí, les demandes que em puguin fer ja els traslladaré a qui les hagi de traslladar i en tot cas els diré que les facin ells directament perquè la meva feina ja a partir d'ara passarà a ser una altra. Bé, jo sempre també abans de ser alcalde havia participat en el teixit associatiu d'aquí de Castelló d'Empúries i per tant vés a saber què faré quan plegui d'alcalde, doncs alguna cosa faré perquè parat un no pot estar perquè llavors s'envelleix de cop i això no pot ser i per tant doncs res més, un agraïment a vosaltres, als seguidors i que la vida continua i ens anirem trobant per aquí, pel municipi. Doncs alcalde, molta salut i felicitat. Gràcies per aquests pocs programes que hem pogut compartir, però de ben segur que han sigut profitosos i molta sort. Molt bé, moltes gràcies. I a vostès, com sempre, gràcies per la seva atenció. Acaba aquí aquesta hora de l'alcalde, però la programació d'Empordà Televisió continua amb continguts que esperem que siguin del vostre agrat. Gràcies per tot, que vagi molt bé.